La hidratació en les persones grans és un punt que a vegades ens crea una miqueta de conflicte perquè acostuma a costar bastant. Pensem que la hidratació és important en qualsevol etapa de la vida, però amb la gent gran hem d'estar una miqueta més a sobre. Per què? Doncs perquè la sensació de set acostuma a reduir-se, a disminuir. Llavors hem de posar-hi una miqueta més d'atenció. Aquesta disminució amb la sensació de set pot ser per diferents motius. Una per la pròpia edat. Després perquè al no haver-hi tant de moviment no es té tanta sensació de set, no acostumem a sortir en hores on hi ha molt de sol o molta calor, llavors aquesta sensació a vegades no està tan accentuada. Després també hi poden haver problemes de deglució que dificulten també el fet d'empassar l'aigua com la coneixem, de forma líquida. I després també hi poden haver de base alguna malaltia neurodegenerativa que faci que ens n'oblidem, inclús de beure aigua. Els consells que podem donar per tal de millorar aquesta hidratació són diversos. Un d'ells és intentar tenir una ampolleta d'aigua, si pot ser de material reutilitzable millor, sempre a sobre o davant, que el tinguem visible, que el puguem veure amb facilitat, perquè d'aquesta manera també ens ajuda a anar-ho recordant, ja sigui pel propi pacient o pel cuidador que se n'ocupi. Si l'aigua no agrada gaire, que a vegades ens hi trobem, perquè a vegades tenim alguna distorsió en el sabor o perquè no estem massa acostumats a beure'n, també podem utilitzar altres fórmules com aigües saboritzades, infusions, utilitzar els làctics, que també tenen un alt contingut amb aigua, o menjar més quantitat de fruita. Si el que volem és potenciar la hidratació mitjançant la fruita, podríem consumir, com a mínim, entre 2 i 3 peces al dia. Si poden ser sucoses, millor. Sucoses què vol dir? Que tinguin un alt contingut amb aigua. Per exemple, la síndria, per exemple, el meló, per exemple, les nectarines, per exemple, les prunes, les peres d'aigua. Fruites que siguin més sucoses i que a nivell de boca ens aportin més part d'aigua, més part d'hidratació. Un altre consell que podem utilitzar a la cuina per intentar millorar també aquesta hidratació és intentar utilitzar coccions que en diem d'expansió. Les coccions d'expansió són coccions on el que fem és elaborar l'aliment amb algun ingredient que sigui líquid, ja sigui, per exemple, aigua o brou. Posem algun exemple. Per exemple, els estofats, els guisats, el vapor, el bullit. Són elaboracions que l'aliment té contacte amb el líquid, ja sigui perquè el desprèn el propi aliment o ja sigui perquè nosaltres l'estem afegint per elaborar la cocció. Llavors, què passa? Que aquests aliments, un cop estan cuinats, tenen molt més contingut amb aigua que no pas si els fem amb elaboracions seques, com per exemple el forn o la planxa. Per tant, entre les guarnicions que hi podem posar en forma de verdures, que ja porten molt de contingut amb aigua, el líquid que ja estem afegint a la pròpia hidratació i la pròpia hidratació del producte, el producte principal de la recepta, doncs tindrem molt més contingut amb aigua. Si per qualsevol cosa aquell dia volem fer una elaboració on l'aliment quedi una miqueta més ressec, com pot ser, per exemple, un fregit, o pot ser una planxa, o pot ser un forn, una altra de les opcions que podem fer per tal d'hidratar una miqueta més aquell producte és afegir-hi alguna salsa sobretot rica en verdures. Serà una manera de millorar aquesta hidratació i que, a més, a l'hora d'empassar sigui molt més senzill. Per millorar també aquesta hidratació i evitar sobretot la deshidratació, se recomana evitar el consum d'alcohol. A vegades la hidratació també se'ns dificulta, com dèiem al principi, pel tema de la deglució. Hi ha persones que no degluteixen de forma correcta per qualsevol problema que tinguin, llavors el consum d'aigua els és una miqueta més farragós. Com ho fem això? Com ho intentem adaptar? Doncs podem espessir de forma natural o artificial l'aigua, tot i que a vegades ens costa perquè l'aigua la tenim molt enllaçada en què és líquida i quan l'hem de menjar o l'hem de beure amb algun tipus d'ajuda, com pot ser una cullera o com pot ser algun got especial, acostuma a costar. Llavors també tenim l'opció de fer gelatines, normalment han de ser gelatines adaptades, que això ja s'hauria de parlar amb alguna persona professional que indiqués quina seria la més adequada, i si no, fent adaptació amb aliments naturals, sobretot de les textures de qualsevol dels aliments que anem menjant i que anem enriquint amb el líquid tal qual hem explicat anteriorment.